Avui fa un any que el temporal Glòria va irrompre de ple al delta de l'Ebre. La històrica tempesta va deixar camps d'arròs inundats, platges esborrades i nombroses destrosses terra endins. La llevantada va mostrar al món la fragilitat de l'ecosistema deltaic, però sobretot va marcar un abans i un després a casa nostra. Un any després, ben poc, s'ha fet per revertir la imparable regressió deltaica. Un any que ha servit només per avançar en què s'ha de fer. La delegada del govern espanyol a Catalunya ha anunciat que l'estratègia de l'Estat per mitigar la regressió es posarà en marxa el 2022. Teresa Cunillera ha anunciat que el govern central incorporarà algunes de les propostes de la taula de consens. L'alcalde de Deltebre, però, posa la línia roja en el retrocés de la línia de costa i anuncia mobilitzacions si finalment s'incorpora aquest plantejament. La residència L'Onada de la Ràpita ha detectat un brot actiu de coronavirus dins les instal·lacions. Els afectats són 12 usuaris i 2 treballadors del centre. Les Terres de l'Ebre registren 3 morts en les últimes 24 hores i acumulen ja gairebé 8.000 contagis. El regidor de Som Amposta, Germán Siscar, eleva el to al plenari, dient-li a l'alcalde Adam Tomàs que vagi amb compte que no tingui un accident. Tomàs l'havia convidat a acompanyar-lo als jutjats a denunciar les suposades contractacions irregulars i assenyala Siscar. Naix el think tank de les Terres de l'Ebre per aportar un nou discurs de territori que permeti aprofitar les oportunitats de la transició ecològica i digital. El col·lectiu, format per professionals de diferents sectors, espera poder influir en l'agenda política del territori. El portal web ebredigital.cat inaugura un espai dedicat exclusivament a les dones ebrenques que es dediquen a la política. Allí, regidores i alcaldesses compartiran les seves experiències a través d'articles d'opinió que escriuran diàriament. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Els efectes del temporal Glòria, com han pogut recordar en aquestes imatges, van esborrar ara fa un any bona part del delta de l'Ebre. La borrasca va submergir la barra del Trabucador i va inundar els camps d'arròs amb aigua del mar, deixant-los totalment impracticables. Al litoral, la virulència de les onades van afectar sobretot l'illa de Buda i la platja de la Marquesa. Alcaldes, regants i altres actors socials, units en la taula de consens, han proposat solucions i han denunciat la inacció de les administracions. 365 dies després, i amb el nou cop de la borrasca Filomena, la delegada del govern espanyol a Catalunya, Teresa Cunillera, ha anunciat que el pla de protecció del delta impulsat pel Ministeri per a la Transició Ecològica es començarà a desplegar l'any 2022. L'estratègia de l'Estat, ha dit Cunillera, estarà oberta a les aportacions del territori.
La delegada del govern espanyol a Catalunya, Teresa Cunillera, i el subdelegat a Tarragona, Joan Sabater, s'han reunit aquest dilluns amb la taula de consens del Delta per abordar la seva delicada situació després de l'embat del temporal Filomena. Cunillera ha explicat als alcaldes i als regants les mesures contra la regressió que preveu el pla de protecció que està enllestint el Ministeri per a la Transició Ecològica i ha anunciat que es començaran a executar l'any 2022. Cunillera també ha confirmat que la planificació de l'Estat pel Delta recollirà les propostes i els suggeriments que el territori i altres sectors afectats els han fet arribar. El Ministeri està acabant la seva estratègia Delta i els admetrà pròximament a exposició pública. I per tant el govern de l'Estat està compromès en fer un pla integral del Delta, un pla integral que es va comunicar ja a la taula de consens fa un temps, que partim de posicions diferents, però estem disposats a treballar per trobar el punt comú. Per tant, ara en el període de delegacions això s'haurà d'estudiar, i jo i comprometre, tal com ells em van demanar, a fer gestions tant en l'administració de l'Estat com a la de la Generalitat per continuar treballant conjuntament, cadascú des de les seves competències, cadascú conservant els seus àmbits de treball, però no exempts de col·laboració i de treball conjunt. I per això nosaltres estem disposats en els pressupostos tant de l'Estat, i sembla ser que també els de la Generalitat, a generar aquests recursos perquè les despeses que es puguin produir s'abordin, es compleixin. L'Estat també està avaluant els desperfectes causats per la borrasca Filomena de la setmana passada, un temporal que va tornar a encendre els ànims del territori en comprovar que, un any després del destructiu Glòria, les obres d'emergència de 2,2 milions d'euros executades per Madrid han servit de ben poc. Tot i que valora positivament les declaracions de Cunillera, Lluís Soler ha assegurat que el consistori farà una crida a la mobilització si finalment l'estratègia de l'Estat assumeix el retrocés de 500 metres de la línia de costa, com inicialment han plantejat. Després que el govern espanyol s'hagi obert a incloure els plantejaments de la taula de consens, Soler assegura que ho negociarà. L'Ajuntament de Deltebre farà una crida a la mobilització social si, finalment, l'Estat no fa enrere en les seves intencions de retrocedir el litoral del Delta de l'Ebre com a mesura per frenar la regressió. En declaracions a l'Ebre al Dia, Lluís Soler diu que el retrocés de 500 metres que inicialment ha plantejat l'estratègia del Ministeri per a la Transició Ecològica és una línia roja del territori i assegura que l'Ajuntament també plantarà batalla legal si, finalment, Madrid no acorda unes altres mesures amb la taula de consens. L'Ajuntament de Deltebre no només farà al·legacions, clar que farem al·legacions, però l'Ajuntament de Deltebre ja dic avui que farem altres coses. És a dir, l'Ajuntament de Deltebre farem altres coses. Una serà iniciar tot el que és la batalla legal de defensa del nostre terme municipal, en la mesura que sigui possible, i per l'altra banda cridar a la ciutadania de Deltebre i del Delta en general a la mobilització. I és que un any després del Glòria, l'alcalde de Deltebre es mostra en part decepcionat per la falta d'accions sobre el terreny, però alhora esperançat perquè s'ha aconseguit situar la qüestió del Delta en l'agenda política de Madrid i Barcelona. És a dir, no hem avançat en resultats concrets, objectius i quantificables, però sí que hem avançat en una cosa que és fonamental i que possiblement per a la ciutadania és molt desapercebut. Sembla que després d'un any d'insistència des de la taula de consens pel Delta comencen a veure la necessitat que les dues administracions s'hi fiquen d'acord. Detectat un nou brot de coronavirus a una residència d'avis de les Terres de l'Ebre. L'onada la ràpida ha comptabilitzat 12 usuaris i dos professionals infectats per Covid-19. Les alarmes van saltar quan alguns usuaris del centre van presentar símptomes lleus i a partir d'aquí l'empresa va decidir fer tests antigènics ràpids a tota la planta. Els 12 casos estaven vacunats de la primera dosi de la vacuna de Pfizer-BioNTech. Detecten un brot a la residència d'avis de l'onada de la Ràpita. Fins al dimarts hi ha 12 casos per Covid-19 i dos professionals sanitaris que s'han contagiat de coronavirus. A principis de setmana, la direcció de la residència ha detectat els primers positius quan els usuaris van presentar simptomatologia lleu. Actualment s'han fet test antigènic ràpid a tota la gent gran de l'onada i el dimecres finalitzaran les proves a tots els treballadors. Molta, com diem, aquella
calma, tens, s'ha anat gestionant cas a cas i tots aquests brots i en definitiva, com sempre diem, gestionant minut i minut, perquè és una carrera de fons i, per tant, una carrera llarga, gairebé este mes de febrer, finals de febrer, començarem, ja farà un any, i que aquí, a nivell de regió sanitària, cadascuna de les onades s'ha viscut d'una forma diferent, però és evident en aquest moment també en un impacte a nivell hospitalari important, en un impacte important a nivell de... La directora de l'onada de la Ràpita, Lorena Bòria, ha assenyalat que no hi ha hagut cap derivació hospitalària i que estan treballant per contenir el brot sectoritzant la residència. Els 12 usuaris que han donat positius ja estaven vacunats de la primera dosi de la vacuna contra el coronavirus. Actualment a les Terres de l'Ebre hi ha més brots actius. El més greu ha estat el de Paüls, que ja comença a frenar-se. Els més recents són a l'Hospital de Tortosa, on hi ha 24 professionals positius per Covid-19 i 22 pacients, i al Convent de la Consolació de Jesús, que hi ha 12 monges contagiades i 3 professionals sanitaris. I és que la situació és molt preocupant, tal com els hem anat informant en els darrers dies. Salut ha confirmat avui 3 nous morts per Covid-19 i 178 positius més. El nombre de defuncions s'eleva així fins a les 139 persones que han perdut la vida des de l'inici de la pandèmia. 9 ho han fet en els últims 8 dies. La velocitat de propagació, però, ha baixat en les últimes 24 hores. I si ahir era de 1,47 punts, avui és d'1,34. El risc de rebrot també ha caigut 23 punts i és ara de 1.115 punts. En total, els casos confirmats a les 4 comarques s'eleven a 7.937. 7.671 dels quals han estat diagnosticats a través de proves PCR o tests antigènics ràpids. La pressió hospitalària segueix sent alta i hi ha 59 persones hospitalitzades, 6 més que diumenge, de les quals 18, mateixa xifra que ahir, es troben a la unitat de cures intensives de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Pel que fa al nombre de vacunats, ja en són 4.197 a tota la regió. De fet, la Ribera d'Ebre ha estat la primera comarca en rebre la segona dosi de la vacuna de Pfizer-BioNTech, concretament a la residència de Natzaret de Móra d'Ebre, primer centre també, on van arribar les vacunes a les Terres de l'Ebre. I obrim plana política. Escoltin aquestes declaracions d'aquest matí al ple d'Amposta. Com si se pensés que a mi me fa temor, que l'hagi acompanyat i l'acompanyaré. Si no, no patis que... Vostè no ha acompanyat a cap lloc. Escolta, vostè, ja el portaré jo al meu cotxe també, que també l'he portat a 3 llocs, no tinc cap problema de reconèixer. Vagi en compte, no tinc un accident, eh? Vagi en compte, no tinc cap accident. Escolta'm, això és de molt mal gust. He tingut un accident este cap de setmana amb el cotxe. Vostè m'està dient, vostè m'està fent atacs personals també, que si denunci, que denunci. No, Siscar, què té que veure, el de l'accident? Que té que veure que vostè m'ha de portar a cap lloc, no m'ha de portar vostè a cap lloc. Jo aniré sent, he anat tot solet, d'acord? Si et posen xulet, doncs cobres. Si et posen xulet, cobres. Era el regidor de Som Amposta, Germán Siscar, protagonitzant novament un moment de tensió. Ha estat en ple extraordinari quan s'estava debatent la modificació de la plantilla municipal. Siscar ha acusat a l'equip de govern d'Esquerra de col·locar treballadors. L'alcalde Adam Tomàs l'ha reptat a denunciar-ho i a portar-ho ell mateix als jutjats. De fet, li ha dit que l'acompanyaria, com dèiem, ell mateix. No sé què ve això ara, senyor Siscar. Li torno a repetir, el que vostè acusa aquí és molt greu. Sistemàticament, i no ho fa només en treballadors i treballadores, ho fa en empreses. I vostè sempre llança l'estela de que aquí hi ha corrupció. I jo el que estic és invitant-lo que ho denuncie. I ja està. O ho denuncia i tanca ja d'una vegada la situació, o no ho digui més. Només li dic això. Escolta, ho diré totes les vegades que em vingui de gust. I si té algun problema, denunci amb vostè, que diu que s'han anat jutjats, ja li indicaré jo, que els coneix poc. Si té algun problema, si alguna cosa que dic no és correcta, els jutjats també funcionen per vostè. Denunciem a que no s'atreveixen als jutjats i parlem de Soria. Amb les noves estafes que hi ha hagut, atreveixis a portar-me a Soria. Amb el tema de Soria als jutjats, a que no s'atreveix.
I Deltebre, encara el primer ple municipal, marcat per l'aniversari del Glòria. Demà s'aprovarà el Consell Municipal de la Salut i també s'espera donar llum verda al reglament del cens de locals buits i el banc d'equips informàtics. D'altra banda, Esquerra i el PSC han anunciat que portaran al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el nomenament del jutge de pau, Salvador Bertomeu, ja que l'oposició posa en dubte la seva imparcialitat. Des de l'inici del 2021 i fins al 17 de gener, Deltebre suma 92 contagis per Covid-19, una situació crítica que s'espera pal·liar amb l'aprovació del Consell Municipal de la Salut el pròxim ple municipal, un òrgan sectorial de participació per a l'assessorament i la consulta en l'àmbit de la salut entre entitats, associacions, ciutadania i consistori. Els poder acompanya a nivell de sinergia conjunta en el que seria accions de pedagogia, accions de formació i accions, com no, d'increment de capital humà en el que fa referència a l'àmbit de la salut. Iniciar aquest Consell perquè, bé, la panoràmica i la casuística que estem vivint en aquest últim any, creiem necessari pues, començar a treballar i començar-nos a posar tots junts per a intentar, pues, entre tots, aportar pues, mesures i aportar pues, accions que el municipi de Deltebre i els seus ciutadans i ciutadanes pues, són tan necessàries. El cap de l'oposició, el portaveu d'Esquerra Republicana, Joan Alginet, ha avançat que votaran a favor perquè va ser una proposta dels republicans. Pues donarem el nostre vistiplau perquè pensem que és un bon instrument. És a dir, tots aquells consells que tinguin com a funció la participació, pensem que són positius i que són satisfactoris. El dimecres també es portarà al ple l'aprovació del reglament del cens de locals buits i el banc d'equips d'informàtica. Esquerra Republicana també ha avançat que votaran a favor. Tanmateix, el punt crític de la situació política de Deltebre és el nomenament del jutge de pau a Salvador Bertomeu el passat plenari i que només va comptar amb els vots a favor de l'equip de govern. Esquerra Republicana i el PSC van votar en contra, posant en dubte la seva imparcialitat. Els grups de l'oposició han anunciat que han presentat un recurs de reposició per l'anul·lació del nomenament i no descarten portar-ho al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Si això no va avant, mirarem davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, dintre del seu articulari, pues que ens apliquin si és convenient el nomenament del senyor Bertomeu o no en aquest cas. Els republicans han afegit que estan a l'espera de fer una reunió extraordinària de portaveus per decidir un nou jutge o jutgessa de pau de forma consensuada, tal com van demanar al govern municipal. El think tank de les Terres de l'Ebre es va presentar fa una setmana com un grup de diferents perfils professionals que tenen la voluntat d'aportar el seu coneixement en benefici del desenvolupament local. Un dels seus impulsors, Àngel Messado, assegura que volen influir en el debat públic i bastir un nou discurs de territori. L'objectiu, aprofitar les oportunitats de la transició digital i ecològica. La pandèmia de la Covid-19 ha portat a molta gent a replantejar-se la seva vida a la ciutat. Cada cop són més persones que volen tornar a viure en entorns naturals i rurals i al mateix temps seguir connectats amb les seves feines gràcies a la tecnologia. Aquesta és una de les grans oportunitats de desenvolupament pel territori, segons el think tank Terres de l'Ebre. Aquest col·lectiu, amb diversos perfils professionals, s'està donant a conèixer i han fet una anàlisi de les debilitats i les fortaleses de les quatre comarques ebrenques. Que tenim a prop eixos de desenvolupament econòmic importantíssims, àrees urbanes importantíssimes amb les quals és fàcil traccionar i creiem que hi ha una oportunitat molt gran en desenvolupar aquesta mentalitat de la mà de les noves tecnologies, de la mà d'una nova mentalitat emprenedora en benefici del territori. En l'àmbit de l'economia verda, de l'economia circular, de la suficiència alimentària, de la innovació rural i agrícola. Aquí veiem molt de potencial, com també li veiem molt potencial a tot el treball de les energies renovables, la sostenibilitat i el turisme sostenible i de qualitat. El think tank neix amb la voluntat d'influir en el debat públic i de contribuir des dels diferents àmbits professionals que representen a vertebrar un discurs únic de territori que passe de la reivindicació a les oportunitats. Tenim l'ambició d'influir en les bases del discurs.
tenim la voluntat d'ajudar a concretar, a enfortir el debat amb arguments tècnics, amb l'opinió d'experts, amb catàlegs de bones pràctiques que ajuden a... De moment encara no s'han reunit amb representants polítics a l'expectativa de com queda el calendari electoral. En tot cas, deixen oberta la participació a tothom interessat a través del seu web thinktankte.cat. Ja fa 10 anys que Ascó va rebutjar una de les suposades oportunitats de desenvolupament que es venen al territori. Parlem de la possible ubicació a Ascó d'un magatzem temporal centralitzat de residus nuclears. Després de tot aquest temps, l'emplaçament encara no s'ha construït enlloc, però ara el govern central i Enresa han de posicionar-se sobre la possible ubicació del nou cementiri. Mentrestant, Ascó es planteja el seu futur lluny de la central nuclear. Enresa ja ha redactat l'esborrany del 7è Pla General de Residus Radioactius i, com fa 10 anys, continua apostant per la construcció d'un magatzem temporal centralitzat. La decisió d'on s'ubicarà aquest magatzem és, però, un misteri. La companyia la prendrà conjuntament amb el govern central abans del 2028, que és quan l'obra hauria d'estar acabada. Tot i que Ascó va quedar en segon lloc a la qualificació de possibles emplaçaments, al poble no tenen constància que el seu municipi estigui sobre la taula. De fet, el consistori ja mira més enllà de la central nuclear per construir el futur. Nosaltres estem treballant ara per la diversificació econòmica en l'horitzó 2030, que és el que ens importa en previsió del tancament de la central nuclear, en diversificar l'economia, d'apostar per l'agricultura, apostar pel servei, pels serveis, el que seria el turisme, el comerç i també la indústria a petita escala, a nivell més de territori i per les noves tecnologies. Si més no, Ascó, com totes les centrals nuclears, compta amb un sistema d'emmagatzematge propi de residus a falta d'un cementiri centralitzat, i aquest s'haurà d'ampliar aviat si la vida de la central s'allarga fins als 40 anys, com així està previst. La idea és operar més enllà dels 40 anys, en el qual, al no disposar del magatzem centralitzat a nivell estatal, se tindrà que ampliar la capacitat que tenim al nostre magatzem temporal individualitzat, de tal manera que poguéssim arribar a la data de tancament pactada entre les companyies elèctriques i el Ministeri. Cal recordar que Ascó va presentar ara fa 10 anys la candidatura per acollir aquest emplaçament i en un inici es va valorar molt positivament la ubicació per raons tècniques, com ara la proximitat a vies de transport, però la decisió va ser tombada finalment per raons polítiques. El territori també li va donar l'esquena en una manifestació que va reunir al municipi a un miler de persones el dia 24 de gener del 2010. La nova temporada de l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa donarà protagonisme a les companyies i els intèrprets locals. Avui s'han presentat els espectacles de música, teatre i dansa que serviran per donar el tret de sortida a la capitalitat de la cultura catalana de Tortosa. El primer espectacle serà Teràpia Col·lectiva de Búhos aquest 29 de gener. Teatre, dansa i música ompliran el Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa en el marc de la capitalitat de la cultura catalana aquest any 2021. Però este només serà un dels 8 eixos que es podran veure durant tot aquest any. Des de l'Ajuntament de Tortosa estem fent des de fa mesos per poder, en temps de Covid, amb mesures i garanties i amb les indicacions que ara són vigents, que és el 50% de l'aforament amb totes les mesures, entenem que en teatre, música i dansa, les mesures són segures i, per tant, la cultura és segura. Volíem posar en valor aquesta circumstància. De teatre se podran veure obres com La tempesta de Shakespeare el dia 5 de març. El dia 12 serà el torn de les variacions Bilderberg amb la interpretació d'Oriol Grau, Alexandra Palomo i Albert Mora. La cabra o qui és Sílvia se podrà veure el dia 16 d'abril amb Emma Vilarsau i Jordi Bosch, entre altres. Així hi haurà plats forts del Teatre Nacional o de la Sala Trono, però també s'apostarà per creadors del territori. La música també tindrà un paper protagonista durant aquest any de capitalitat, apostant també per músics tortosins i ebrencs. De febrer a juny tindrem concerts per a gent jove en l'àmbit local. Tindrem una oportunitat, donem oportunitat a aquells creadors i creadores joves en l'àmbit local, joves creadors als quals pensem que hem de promocionar i hem de donar veu. En dansa destaca l'espectacle A Vore, el projecte centrat en la tradició de les Terres de l'Ebre i basat en el llibre de folklore tortosí de Joan Moreira.
Durant l'any de la capital de la cultura catalana també se celebraran diverses efemèrides com els 25 anys del Teatre Auditori Felip Pedrell. Se faran commemoracions dels dies mundials com el del teatre o la dansa. Per últim, se faran homenatges a diversos tortosins il·lustres com són Felip Pedrell o Joan Moreira. Tots els espectacles se podran consultar a tortosa.cat i comprar les entrades al web de l'Auditori. Totes les entrades a menors de 25 anys costarà 6 euros, a excepció de l'espectacle de Búhos, que en costarà 10,5. També s'han creat nous descomptes perquè tothom tingui accés a la cultura. Arròs Montsià patrocina aquest espai. La secció d'opinió del diari digital del grup Media Terres de l'Ebre ha inaugurat l'espai Polítiques en Femení. Avui ens acomiadem de l'informatiu presentant-los aquesta columna que comptarà únicament amb articles de les 200 regidores electes i també de les alcaldesses dels consistoris de les quatre comarques. Carme Valls, coordinadora de l'Institut Català de les Dones a les Terres de l'Ebre, ha valorat molt positivament la iniciativa i apunta que accions com aquestes encara són molt necessàries per aconseguir la igualtat en tots els àmbits. Segons dades de l'Observatori de la Igualtat de Gènere, a les Terres de l'Ebre un 44% de les regidories són liderades per dones i, per tant, els 52 municipis de les quatre comarques compten ara mateix amb un total de 220 regidores de les 498 regidories totals. Una xifra que, a priori, veient l'evolució de la dona en la política en els darrers anys sembla positiva, és en realitat insuficient, ja que encara no s'arriba a la paritat. De fet, només el 23% de les dones són alcaldesses. Totes les accions que es duen a terme des d'un ajuntament han d'estar pensades des de la situació de desigualtat que tenim socialment les dones i que aquesta perspectiva de gènere no només l'han de tindre les dones, sinó que també l'han de traslladar a tots els homes, tant polítics com treballadors, perquè se tinguin en compte, tant en estadístiques, les dones, no? I que pensen elles de fer, per exemple, una tonteria, no? Però una elecció d'un nom d'un carrer, no? Que sigo, per exemple, un nom d'una dona és important i potser ells no ho pensin, altres sí, o beneficis, per exemple, per les famílies monomarentals, que li digui monomarentals perquè més del 80% són dones les que encapçalen aquestes famílies, i també tindre beneficis per aquestes famílies és important, i això només ho han aportat les dones. Per tal de ser un altaveu per a aquestes dones que decideixen sobre el futur dels seus municipis, el portal web ebredigital.cat ha posat a disposició de les polítiques un espai on manifestar les seves inquietuds, anomenat Polítiques en Femení. Una columna on les 200 regidores electes i també les alcaldesses dels consistoris hi participen ja de forma diària. Jo crec que serà un bon lloc per a realment veure que les dones sí que són capaces i que ho estan fent bé. Però també jo crec que el més important és que altres dones veuran que hi ha moltes dones que estan a la política i que estan als ajuntaments i que elles també ho poden ser, perquè realment la millor manera d'aconseguir que les dones formen part d'una manera normal de la política és tenint models i tenint exemples. Si veus que al teu poble hi ha dones que ho estan fent i evidentment ho estan fent bé perquè estan preparades exactament igual com poden estar totes les dones, realment és el millor exemple que vosaltres, a l'haver escollit aquestes pilots, i podeu donar. És fer d'espill per a la resta de dones, per a dir jo també puc ser-ho. Un espai que té la voluntat de multiplicar els articles escrits per dones a la premsa de casa nostra i que permetrà alhora palpar com la compenetració d'idees masculines i femenines pot ser molt beneficiosa per a un municipi a l'hora de prendre decisions. I fins aquí l'Ebre Notícies d'avui. Poden seguir informats a través del nostre web ebredigital.cat i les nostres xarxes socials. Els esperem demà a les 9 del matí amb l'Ebre al dia, presentat, com sempre, per Dani Sainz de Aga. Gràcies per la confiança, que acabin de passar un molt bon vespre.